Bueno, començarem a fer una calavera amb un passamà de 60 per 20, per 25. Primer hem d'escalfar molt fort, calfem-la més. Més calent, anem a fotre-li més. Utilitzarem una pinça, una llana, el mall, el mallador, un martell de bola rodona i alguna que altra escarpa. Bueno, començarem. Quan això estigui ben calent hem d'aconseguir una temperatura ideal perquè el ferro baixi, no? Per no picar gaire fort. Ho poses allà i pim-pam. Vale, començarem per treure-li la part de la mandíbula. És una calavera que no és realista, vale? És una calavera... Ja veureu. Molt bé, treballarem amb el canto de l'enclusa per començar a fer el que és... ¿Dónde estás, loco? Coño. Vale, vinga. Agafarem la llana i li començarem a marcar el que ve a ser la boca. Un moment. Vale. Ara se'ns mou la pinça dels pebrots. Ara, vale. Com veieu, anem voltant la peça per igualar per les dues bandes a la fuat. Vale? No. Vale? Ens aguanta bé això, tio. Vale. Aguanta bé. Aquesta pinça. Va, vale. No, amb el mall. Vale. Sempre és necessari tindre un bon mallador per fer aquestes coses, si no, no vas enlloc. Vale? Se'n va aquesta banda. Va. Que marxa, tio. Li estem començant a donar la forma, ja va venint, anem a escalfar-ho més. S'ha de treballar sempre molt calent, perquè si no, no va feina. Ferro fred, ferrer boig, que diuen. Llavors d'aquesta peça és que utilitzes diverses tècniques de forja, a la fuat, fer forats, el tall amb la tajadera, amb el tallant també li fem unes marques, necessiten diverses eines per poder realitzar-ho. Vale. Molt bé, veieu? Ja li estem estirant el que és la boca. Li farem mandíbula inferior i la superior. D'acord? Ara hem de picar per baixar això. Jo et pico, agafa el mall. Agafa el mall. Vale?
El martell. Vale, tornarem a escalfar i li començarem a muntar, a marcar els ulls. Per fer els ulls utilitzarem un martell de bola amb el qual li enfonsarem la bola cap a dintre fins que tinguem la profunditat que volem. El que farem amb els ulls, com que anirem clavant, se'ns anirà enxamflant d'aquí i ens donarà la forma del que venen a ser els pòmuls. I llavors també se'ns obrirà el pòmul i ens tancarà el crani. Ben calent. Carli, hi ha el martell de bola. El meu martell de bola. Res. Molt bé, vinga, com ho tenim? És molt fàcil perdre el ferro per aquí dins, perquè això, vamos. Vinga. Busquem la part que ens agradi més, d'acord? Llavors, començarem amb aquesta pinça que he fet remparra a marcar els ulls. Algú hauria d'aguantar amb una pinça aquí. Va. Amb el mall. Això necessitem un mallador. Però amb el martell aquí? Sí. Com podeu veure, se'ns estan començant a obrir el primer ull, ja ens fa el que ve a ser el pòmul, i ara obrirem el segon. Vale? Vale? Molt bé. Agafarem l'altra pinça. Ja aguanta. Aguanta. Així. I aquí li donarem una mica de forma a la mandíbula. Gira'l. Gira'l de cap per avall. Així. Gira. Molt bé. Ara li anem a fer un tall a la boca, vale, per obrir-li una mica la boca i llavors li farem el nas. Escalfem una mica o no? Sí, escalfarem una mica i li fotrem el tall aquí. Vale? Pam. Abans d'això agafarem dins el cable. No estem acostumats a anar amb cables, és el que tiene.
Tornem a escalfar-lo. La calavera tampoc és una cosa que se solgui fer gaire, la forja, però bueno, com si li fots una mica d'idea, al final vas traient les formes que et venen de gust. Mireu com baixa el foc. On és? L'ha fotut. Estem parlant que aquesta peça poder estarà a uns 900 graus o així. A vegades els ferrers ens guiem pels colors del ferro per saber les temperatures. En aquest cas, tampoc interessa perquè no hem de fer trem ni res, però, a veure, dale. Primer el marcarem una mica més. Vale. Anem a fer-li un petit tall quan jo et digui. Vale. Vinga. Vale. Ha d'entrar, Això està fred. Va, ara ja el tenim marcat. Tornem a escalfar fort i li farem el tall que entri ben bé 1 centímetre, així. Agafarem l'altra pinça. Que grilo, tio. Bueno. Estem forjant amb carbó vegetal. En aquesta plaça avui podeu veure gent que forgem amb carbó, gent que forja amb gas propà. Hi ha diferents tipus de fornals. Nosaltres ho fem amb això. Vale? Va, fota-li amb el mall. Okay. Va. Vale, cap allà. Vale. Molt bé, li estem obrint la boca. Està somrient. Ja sembla que li agrada el que li estem fent. Vale, una mica més, per aquest costat. Més. Més. Jo ja et diré, fica-li. Més. Vale. Una per aquesta banda, una. Vale. I ara agafarem una altra escarpa que l'hem modificat expressament per fer aquesta peça i li començarem a fer les dents. D'acord? Vinga. Aguanta tu aquí i jo picaré. Ara... Vinga. Vam fer la primera marca de la dent.
La segona. La tercera. Com veieu, s'ha de tindre molta paciència per fer això de treballar el ferro, perquè si no, no vas enlloc. Amb el mateix útil que estem fent les dents, us l'ensenyo una mica de prop perquè la veieu. Vale? Ja està començant a agafar la cara de calavera. Ara és una mica Frankenstein, però ja li donarem forma al cap, d'acord? Però al mateix punxó que fem les dents li farem la marca del nas. Bueno, del forat del nas, perquè nas ja pobre ja no li deu quedar res. Està més mort. Va, canya. Veieu, les eines són l'enclús, el martell, les pinces, el cargol de banc, la fornal, escarpes i les mil i una coses que pots inventar per fer servir. Depèn de la feina, et demana una escarpa, una altra, una pinça, bueno, també és la feina del ferrer, no? Pues, fer-se les seves eines per depèn el que necessiti, no? A vegades tens acumulades moltes eines que no faràs servir més que per fer una reixa, una escultura, qualsevol cosa, no? Llavors, bueno, sempre has de tindre una mica d'inventiva i donar-li la volta per treballar més còmode. Ara li farem les marques del nas i intentarem donar-li una mica de forma als ulls perquè no siguin ben bé rodons. Farem el que podrem perquè no estem al taller i no és el lloc idoni. Té, aguanta amb l'altre, poder millor. Té, agafa'l pel cap, té, agafa'l per aquí, això. Té, agafa-t'ho tu. Vale, anem a fer-li el nas. Farem uns petits traus. I li farem entrar dintre tot el que puguem. També el bo és que cada una surt d'una manera. Ninguna mai et quedarà ben igual. Tampoc nosaltres som iguals, no? Doncs vinga, a darle. Vale. Veieu, ja li comencem a donar la forma del nas. Li entra els orificis. Si fa o no fa, ja comencem a tindre la calavera. I ara li començarem a donar forma al que és el cap, treure-li les puntes, poder l'haurem de tallar i veureu com es talla. Un ferro del tot. Vinga. Aviam, si ens hi cap aquí? No, no ens hi cap. Posarem aquí, escalfarem, posarem aquí el cargol i el recalcarem cap a baix una mica. Vinga. Dale a la fornal. Obrirem una mica el cargol, que ens hi càpiga la mandíbula. Bueno, si algú no ho sap, el que estem fent aquí és una escultura conjunta entre tots els ferrers. Estem intentant imitar una caiguda d'aigua sobre una pedra i una peça que la col·locarem per aquí al poble i quedarà ja exposada. La podreu vindre a veure com vulgueu. Hi ha gent de França, d'arreu de Catalunya, tots més o menys es coneixem i fem la feina que hem de fer. Millor li fotem amb el martell. Tu me l'aguantes aquí, jo li fotré per mirar els ulls com baixen. Vale, va. Ben calenta, que no passi fred. Aquí a capdavant fa una mica de fresca.
Posarem aquí el cargol de peu, vale? Obrim una mica, tanquem, vale, deixa. Vale, mira com està, a veure quina cara fa. Bueno, ja li hem entrat una mica el que és l'entrada del pòmul, d'acord? Li fotrem amb l'escarpa que obri la boca una mica més, a veure què ens diu. Vale. I anem a tallar el cap per aquí una mica. Vale. Li tallarem tota aquesta secció i li donarem tota la forma rodona, d'acord? Anem a escalfar bé el cap. Tajadera. Tajadera. Aquí. Molt bé, sempre hem de tindre també un cubell d'aigua a prop. Per què? Perquè les eines que fem servir són d'acer. Per exemple, aquest tallant és un tallat fet d'acer. Si no el anem refredant ens perdria el tremp, llavors ja no ens tallaria, se'ns deformaria la punta. I a part que no ens tallaria, el seu amo ens fotria a caldo. Vale? Va, anem a tallar-li el cap. Vale, jo te l'aguanto i tu li fots amb el mall. Va. Li fotrem per aquí. Va. Vinga. Vale. Agafa el mall. Agafa el mall. Vinga. Veieu que això va agafant temperatura i l'hem d'anar refredant. Normalment, com que l'enclusa és d'acer i l'eina és d'acer, hauríem de posar aquí una platina de ferro per no marcar l'enclusa ni fer malbé el tallant. Però ara anirem en compte, un cop molt fluix. Vale, ja ha saltat. Vale. L'agafarem, el posarem al cargol una altra vegada. Apreta. I a poc li començarem a donar la forma del cap. Traient-li una mica les arestes. Escalfarem per no quedar cansats. Vale. I ja la calavera ens està començant a agafar la forma que volem. I ja la tindrem feta. Després de forjar-ho li donarem un acabat amb un raspall que brilli ben maca, el refredarem i li tornarem a raspallar i ja la tindrem. Fot-li. Escalfa més. Més calent. Aquí tenim la calavera ben calenteta. El cargol una altra vegada. Agafa aquí un moment. Vale. Aixequem una mica que no... Treu.
Deixa. No, darrere li deixarem tal qual, que es vegi que ve d'una peça quadrada i la complicació que té fer aquesta peça. Ai. Ara. Amb un altre martell li farem algunes marquetes, aguanta, per fer una mica l'hendidura del que és els ulls. Va. Li hem de treure... L'escalfem, no? Sí, hem d'escalfar-la. Encara li hem de treure una mica del quadrat de la cara i ja ho tindrem. Com us he dit, no és una calavera realista, però bueno, amb el temps que tenim i la que està caient ja en tenim prou. Va, li tallarem això, vale? Va, tu pica i jo... Encara faltaria... Sí, encara s'ha d'escalfar més. No està centrada, no? Joder. Volem anar massa ràpid. Hem d'agafar-nos amb calma. Volem anar massa ràpid. Vísteme despacio que tengo prisa. Hauríem de fer una cervesa entre... Davant de la tele no seria el cas, eh? D'acord, aviam. Deixa-la aquí, agafa tu el martell guard. Vinga. La posarem aquí. No. Dale. Dale. Vamos. Anar baixant. Ja quasi el tenim. Cuidado que... Dale. Va. La última. Dale. D'acord, vinga, a l'altre. Posem-ho aquí i ara pujarem. Vale. Veieu que el soroll és diferent quan treballa sobre l'enclusa i treballa molt més l'eina. Vamos. Dale. Posem aquí.
Que no vagi el públic. Anem així. Molt bé. El tornarem a escalfar per última vegada. Ara sí que ja el cap està agafant una mica més de forma rodona, no? Hi ha algun cap quadrat por ahí, però bueno, aquest el farem rodó. I ja estarem. ¿Sí? Ya está. No sé si lo hemos jodido un poco, pero bueno. Ara el posarem aquí, acabarem de fer el cap i els ensenyarem. També dir-vos que si pugeu al segon pis d'aquí del centre cívic hi ha una exposició de forja molt interessant, amb peces molt guapes, i que podreu veure la dificultat i teniu l'oportunitat de veure també com es realitzen en aquesta plaça. Vale, va, la posem aquí. És molt fàcil que una peça al foc se't cremi, després de tota la feina, de tota l'estona, desapareix. Si no m'equivoco, el ferro té un punt de fusió de 1.300 graus i la fornal amb el carbó aquest, que és un carbó mineral, es passa dels 1.300, o sigui que ràpidament podríem perdre el ferro. S'ha de vigilar molt, sobretot quan fas uns acabats, no? Perquè si no has de tornar a repetir. Vale. Ja tindrem prou, no? Vale, puja-la una mica. Puja-la amunt, que no se'ns deformi els ulls. Vale. L'arrodonirem una mica i ja ho tindrem. Vale, una pinça. Tens un raspall, tu? No. Porta el martell de bola. Ui, això ja no sona, eh? Ah, sí? Martell de bola. Era l'altre, però... Allà, allà, agafa aquell. Vale, fota-li. Posarem una mica més dels ulls, que se'ns han deformat. Vale, l'altre. Molt bé. Raspall. El polirem una mica. S'ha tallat la comunicació. Sí, ja no... Bueno, com us he dit, no totes surten iguales, però aquí està la màgia. Refredem. Amb el refredar així també ens agafen uns colors molt guapos, que no fa falta pintar ni fotre res. Tornem a passar-li el raspall. I ja després li podríem fer amb la radial algun acabadet amb un 1000 fulls i quedaria prou bé. Però bueno, per avui ja la tenim feta. Ara la podreu agafar, tocar i sospesar, que pesa una mica. No es pot portar al coll, no? No. Però aquí la teniu, la calavera.
Ja no crema. Bueno, gràcies a tots, espero que us hagi agradat. Gràcies al company. I fins una altra, d'acord? Si la voleu agafar, que pesa, eh? Va.